Bon dia. Que matinera, Que matiners, no? Senyor Robull? Mana! Què passa? Com estem? Com va el Liceu ahir? Bon dia. Què tal? Eh? Bon dia. Hola, Josep. Avui no farem el pagina, Avui no. Bon dia, Rosa. Hola, què tal? Buenos días. Y a mí me caso. Bon dia, a mi me caso. Hombre, la Mais, què tal? Com estàs? Bé, i tu? Aquesta hora no. De vindre avui, Home, sempre, però... No, sempre no. Mira, el Fernando, al parc. Hombre, què tal? Sempre tan correcte. Una escola de parc amb els mateixos i que els calen que no veig. Mira, a mi m'hi A mi m'hi saluda. Hola, què tal? Ahir vam rebre un correu. Ah, sí? Ah, no ho sabia això. Ostres! Que bé! Ja ho parlem. Hola! Tu què, Josep? Què? Perfecte. Tot a una vegada. Bon dia. Què tal? Com esteu? Bon dia, què tal? Benvingut. Joan Maria Rebull, home. Cago en Benet. Oh, tant. Des de l'Hospital de la Vall d'Hebron. Hola. Oh, cal. Bon dia. Què tal, Xavier? Hola. Hola. Ostres. Aviam, 10 segons, sisplau. Sisplau, resulta que el conductor que ens havien d'enviar s'ha posat malalt aquesta nit i ens ha portat un altre. I l'autocar és més petit, en comptes de 64 places... Bon dia pel dematí. Bon dia. T'han deixat sol, Robert. T'han deixat sol, Completament sol. Bueno, ja ho arreglarem, no et preocupis. Hi ha la Carme, la Maria José, la Isabel, la Mais... Què tal? Molt bé, amic. Tots bé? Bueno, benvinguts, Ja... Bon dia, ningú m'ha Bon dia, demanat. Cèlia. Bon dia. Què tal, guapa? Doncs mira, fotuda. Escolta, fotuda per què? Tinc mal de ronyó, ara em prenc... Tinc mal de ronyons. Digue-li al Jero que faci uns massatges, El Jero no fa res. No fa res. Segur. Sense indemnització. Ah, no. Manel, a tu et fotran a la presó, ja ho saps, no? Ja m'agradaria, ja. Sí. Jo per la causa, sí, que no s'atreveixen a anar-hi. Et fotran a la presó perquè si segueixes fent aquests escrits i reivindicacions, No hi haurà espai per tots els catalans. No.
Fritz, ¿qué tal, Fritz? Estás en acción. Gabriela, mira, Gabriela. Gabriela, saluda, Gabriela. Saluda. Tachin, tachin, patapam. Sí, tots anem junts. Llarga. No, dic que... Escolta, tots. No, però va dir Què tal? Ja comencem bé, no sabem si és la curta o la llarga, com sempre. Bueno, mentre anirem a dinar. Què fem aquí darrere, tots plegats? Quina fresca, estem sota zero, eh? Seu? No, no crec. Molt bé. Quan hi ha una suspensió de pagos... Què tal? Com esteu? Estem, Tu la primera vegada que vens, no? No, aquesta primera vegada. Jo sí. Sí, tu no. Jo no. No, ja m'he enganxat jo, sí, home. Com te dius? Fina. Fina. Per servir-te. Molt bé. Jo, Josep Maria. Ah, meu, tots Joseps, Sí. Josep, oh, Sí, mare sí, sí. de Déu. Tots Joseps, aquí. Ple de Sí, Joseps. sí, tant i tant i Les tant. noves generacions ja no n'hi ha cap. No, ni Jordi Jan. No, Ara ja tampoc, tots són noms, tampoc, sí. noi. Ha canviat això. Tots són etapes. I tant, i tant. I estan tocant material sensible. On està el Josep? Perquè aquí ha desviat. Josep, cap a Ocinilles. Dreta o esquerra? Josep, el de la dreta o l'esquerra? Ocinelles diu a l'esquerra, eh? Ah, per allà, doncs per aquí. No, és que vaig venir diumenge amb la dona, vam pujar amb els... Mentre que ells seguiran rectes sense creuar la carretera. Sí. Aquello... Al final què fem, la llarga, la curta, com va això? No, anem junts, no ens separem encara. Ah, val, de moment anem junts. De moment anem junts. Molt bé, sí, m'agrada. Sortireu tots retratats. Sí. Doncs això seria el dia 13. Exacte, això. Josep Maria. ¿Qué tal? Unas palabras para la prensa. Sí, bonito. Vosaltres dos, què espereu? Grans fotos, populars fotos de la Copa del Rei.
És que és recte per aquí. Molt bé. Seguir la carretera. No, hem d'anar per allà. Anirem tots junts. Anirem tots junts. Llavors després nosaltres recuperem el terreny. Qui vol visitar això d'aquí? Sí, farem una... tirarem el mas. Allò és el cementiri. I ara nosaltres tenim que anar cap allà. Nosaltres cap allà. I aquí baix és on ens dividiríem. Va, nosaltres anem a Sant Agustí, tornem. Anem a la carretera, creuem la carretera. Ja t'ho ensenyaré. Ah, que també heu segut. Sí, bueno, doncs anem tots. Val. Com sempre. Ho intentarem. Porto aquí 2 anys aquí entrenant-me per això. Cap aquí una altra vegada. Seguirem tots junts cap aquí baix i aquí baix ens desviarem. I els altres farem mitja volta pel cantó de la carretera, l'altre cantó, i ja tornarem. I vosaltres ja seguireu cap endavant. Seguireu i tornarem cap aquí. Doncs llavors fem una vista, un cop d'ull aquí. Divino. Uno que no olvide el barco. No comencis a dir senyes. Tu m'has de dir, és aquel. Sí, els de la llarga voleu seguir. Perquè avui no tenim delanters. Ara cap a on? El Fàtiros, Cap allá. Tenemos que hacer toda la excursión, ¿no? Y no me filmes que se oye todo, entonces es fatal, porque sí, claro. Oh, que graciada. O no. Tu sense que ens en donem compte vas tirant fotos, eh? Sí, després les veiem vídeos. Pero lo millor si no te n'adonis compte. A mi fes-me'n una pujant una muntanya tota sola, que els meus fills estaran contents. Sí, em vendré el vídeo amb tota... Sí. Surts a la pel·lícula. Sí, perquè és una mica rara. Ara, l'edificació aquesta diu aquí, doncs això una mica abans del francès, oi? La batalla del francès, i quedaven tots al camp. Esteve, la té més grossa. La creu que porto a l'esquena. N'hi ha que la porta més grossa, eh? Sí, mira, allà el Domènec també per aquí. Domènec, domini total de la situació. Ell té una G10. Quina tens tu ara? La meva cara és molt semblant d'aquesta. Però va molt bé. L'únic efecte que té és que el suc li falta suc. Està més arrencat. No ens deixaven al gran lloc. Fas la llarga també, Roberto? Sí, tant. Avui t'animes, eh? Sí, per què no? L'altre dia no va ser res. Ara m'ha venit A mi ell era jesuïta. Ui, que bueno. Fixa't en el vent que ha fet. Patente alemana, Fritz. Mira quin invent s'ha fet ell, eh? No hi perdria cap problema. Vinga, Carles, una mica de marxa, eh? Per part d'una besàvia que vivi d'Itàlia. Los he visto más rápidos. Sí, és que ja escolta la cosa ja fa... El presidente ha dicho ahora, tenemos que fichar a uno, pero no más de un no sé cuántos euros. Si lo cuento bien, si no nada. Y si no, oye, Que en vez de quedar octavo, quedaban el 12avo. Ara tenim temps. A veure, ara aquí davant, espera que vinguin tots. Que hem d'agafar el GR.
Segons això ha de passar, ha de ser aquest. Aquest o per aquí davant ha de passar. Mira, Sí, ja m'ha trucat el Joan. És que anàvem molt separats. què passa en segon? I estava amb el dubte. Anem al GR, Fernando, de moment. Si venim per aquí, Sí. anem a la sí, anem bé. És el molt això. El pal és per dissimular. No sabia que era el nodo. El pal és per dissimular. No sabia que era el nodo, això. Jo traria pel mateix forat, jo ho faig així. S'estira i tornes a entrar. Això som molt maniàtics. No saps o què? Sí, me lo cada día, pero... Antes de irse a la cama, Si no... ¿Por qué no te pones ¿cómo se llama eso? plumón. Un plumón. És el que faig jo, jo tengo... Però jo tinc el llençol i el plumón, per no tenir que... Vinga, jo tinc el plumón. Aneu jugant i després, mira, això ho cremarem al vespre, vale? Companys del Club Natació Barcelona. Atenció. Vale, però va, Un pas, dos pas, tres pas, quatre pas, cinc pas. Vinga, va. Aneu-hi, va. Que no esperem, Vinga, vinga. Sí. La vam comprar i després em diuen... Los héroes y las heroínas. Gràcies, company. Només un momentet només, per favor. Escolteu, avui s'han fet dos grups. Per tant, vol dir que individualment han cantat els pals. Sí. Que venen a dinar. Els francesos se'n van cap allà, apunto tu, i cap aquí, perquè volen estar amb el nostre calor, volen estar, diguéssim, també sentint aquesta calor, aquest companyerisme, i això també és molt digne, i si és per part nostra, molt agraït. Per tant, amics meus, companys, si us sembla bé, visca el Natació Barcelona! Sempre m'he pensat que Déu no existia, que jo era un agnòstic i coses d'aquestes, però clar, els que sou nous heu vingut enganyats. Silencio. Bueno, benvinguts, amics nostres. Bueno, això ho tallaré, no us preocupeu. Aquí tenim costum de fer a tots els que venen per primera vegada una entrevista, aviam què els ha semblat l'excursió, Començo per la Nuri? Va, Nuri, vinga, què tal t'ha semblat l'excursió? Molt bé, m'ho he passat molt bé tant a l'estona, diguem-ne, de l'excursió pròpiament com del dinar. I els que esteu aquí venint assíduament, fantàstics. Una conversa molt agradable tota l'estona. I l'excursió molt bonica, el paisatge molt agradable i el lloc molt ben trobat. Has fet la curta o la llarga? He fet la curta llarga. La curta llarga, què és això? Perquè els de la curta ens hem separat en dos grups, un de llarg i un de curt, i he fet la curta llarga. La curta llarga. Quantes hores has caminat? Home, 4 hores i mitja, em sembla que sí. Hem arribat aquí a 2:45. I havíem començat a les 9, no? Més o menys, a les 9 menys 3:45. Molt bé, no? Per ser la primera sortida, no? Primera sortida amb el grup, molt bé, sí, sí. Però tu ja em vas dir que tenies ja certa pràctica en això, no? Però fa molts anys, ara no estava fent, vull dir, excursions no em feia, Vull dir, passa que es faig els matins, sí que m'entreno i estic una mica, diguem-ne, adaptada a poder fer exercici, no? Però ara muntanya últimament no en fèiem.
Molt bé, i què, vindràs a la propera? T'ha agradat per tornar? Repetirem, sí, buscarem combinar els dies, que ja ho tenim difícil, però ho farem. Molt bé. Recorda que tens que sortir allà, estàs una mica lluny. Ara. Sí, repetirem, sí, home, segur. Molt bé, Nuri, moltes gràcies. Ara tu, com ha anat la cosa? Has fet la curta, la llarga? I com que vaig amb la senyora, doncs he fet la curta llarga també. 4 hores i mitja o així, ha estat bé, no ha estat dura perquè anàvem a poc i no anàvem de pressa i ho hem passat la mar de bé. El Montnegre s'ho val, feia un dia esplèndid, és un lloc obac que necessita un dia de sol per fer-se. A primera hora feia una mica de fred, però després ja ens hem començat a treure l'anorac i ha anat tot fantàstic, molt bé. El millor, si hagués de destacar alguna cosa, és l'ambient, els companys, les cares conegudes, aquells que ens trobem a primera hora del matí al gimnàs, que ens tirem a l'aigua freda, que anem a la cinta, i en realitat és el que s'aprecia més, la conversa i el tracte amb els amics i els companys. El dinar per la seva banda boníssim, especialment l'arròs. L'arròs, tot i ser per 70 persones, un arròs francament molt bo i molt ben organitzat tot. D'altra banda, la facilitat en què ho munteu, que et pots apuntar a través de la web, tens l'autocar que et porta porta a porta, no t'has de preocupar dels camins ni t'has de preocupar de res, vull dir, ho poseu senzill, a un preu assequible i ens ho hem passat molt bé i tornarem, jo crec que tornarem perquè ens ha agradat molt. Molt bé. Ja saps on és la propera sortida? Montsant. Propera és Montsant. O sigui, ja te n'has enterat prou bé, no? Aviam si podem fer un forat, perquè som avis i tenim nets i cangurus i la cosa és complicada, però si podem fer un forat vindrem a Montsant també. Tu també vindràs al Montsant? Sí, acostumem a anar junts, sí, si allí va jo també hi vaig, sí. Molt bé, bueno, doncs res més, moltes gràcies. Suposo que ja no teniu res més que dir, perquè... Que ens ho hem passat molt bé i que en realitat felicitem a l'organització i a tots vosaltres, els que ho feu sempre. Bueno, sabeu que també hi ha un blog de l'Avi Marxaire que podeu veure, allà hi pengem les fotografies, les pel·lícules i podeu disfrutar. També fem un vídeo amb CDs que després igual és un record que us podeu guardar al cap dels anys. Volies dir alguna cosa, Josep? Jo també et volia agrair a tu, Josep Maria, que ets el que ens has animat a vindre i per això, per culpa teva estem aquí, per això ens ho hem passat tan bé, moltes gràcies. Pues res, espero que duri, i que les coses no es torcin. La veritat és que el tema dels marxaires cada mes, cada any ha anat a més, o sigui, és una cosa que està tenint molt èxit i la gent ho està agraint, i per això el meu interès en animar-vos a vindre per més que res, perquè no us perdeu una oportunitat i una cosa que no sabia del Natació Barcelona, que el desconeixia i que m'ha sorprès molt gratament. Molt bé, gràcies. Bueno, Iris, gràcies per mira la càmera. Et veus bé, cap allà? Molt bé. I l'Òscar també surt, no? I Carles, perdó. L'Òscar és el teu cunyat, oi? El cunyat. Bueno, Carles. Bueno, Iris, explica'm la primera experiència d'aquesta sortida. T'ho has passat bé? Sí, molt bé, fantàstic. Què has fet, la curta o la llarga? La llarga i mig. La llarga i del tros fins a Sant Celoni, doncs mig i la tornada. Però tu no has arribat a Sant Madí? No, la meitat. Llavors aquesta és la mitjana. Més o menys sí. Estàs d'acord? Sí. I de l'experiència d'avui, tornaràs algun altre dia? Suposo que sí. M'he passat molt bé. Què t'esperaves trobar? Una cosa així? O has trobat millorat l'experiència de la sortida? Doncs no m'he esperat res. No t'esperaves res i t'ho has passat bé, no? Sí. Bueno, doncs esperem trobar-te aviat entre nosaltres, Sí, suposo que sí. El que sí que he demostrat és que el Carles et porta a bons llocs, no? I tant. Et tracta bé? Quin Carles? Que n'hi ha dos. Ah, sí? Tracta millor el sogre? No, aquest. Aquest et tracta bé? Sí. Et porta a bons llocs, no? El que te preguntava. I tant. Que sí? Molt bé. Carles, tu, la teva experiència? Doncs molt bé, la veritat que m'ho he passat molt bé. Ha sigut molt entretingut i la gent molt maca. Suposo que ton pare ja t'explicava més o menys de què anava la història, no? Sí. Cada setmana que ha fet una excursió m'ha explicat una miqueta de com ha anat la cosa. I què et deia? Doncs m'explicava el que havíeu fet de l'excursió.
tot el tros que havíeu fet i com havia anat. I lo del dinar, què tal t'ha semblat? Estava bo l'arròs? Sí, la veritat que sí. Jo he repetit una vegada d'arròs i a mi m'ha agradat i la carn bastant bona. Era molt tendra i molt bé, molt bé. Bueno, el mateix que li he preguntat a la Iris, arrel d'aquesta experiència, tornaràs a vindre amb nosaltres? Sí, probablement sí. Bueno, acompanyaràs el teu pare perquè el bo és que vingui ell també amb vosaltres, no? Sí, clar. Bueno, doncs molt bé. Espero trobar-vos aviat entre nosaltres. Sabeu quina és la pròxima sortida? Ho saps tu? Sí, és al Montblanc, no? A la calçotada, no sé a on. És el Montsant. Tu només penses en halar o què? És que a mi m'agraden molt els calçots. Serà això. Nosaltres ens veiem a on? A Valls. A la calçotada de Valls. A veure... Molt bé. Bueno, Carles, sàpigues que és el Montsant, no el Montblanc. Montsant. I que és una calçotada. Sí, ho sé. Bueno, com un consell particular, ara que no ens escolta, tracta bé la Iris, que és una noia molt maca, Jo ho intento. Mima-la. I tant, que sí. Ja saps que a les dones els agrada molt que les mimin, Sí. Les vegades són complicades, però bueno. Però tu tens que saber-ho fer, que després els resultats és el 100 per 1, entens? O sigui, tu en dones un i te'n tornen 100, perquè més una noia tan guapa com la Iris, suposo que no tindràs problemes, No, completament d'acord.